L'ús d'internet continua creixent i 8 de cada 10 ciutadans es connecten habitualment a la xarxa. L'Observatori d'Internet de la Diputació constata també que es dispara l'ús de dispositius mòbils entre els internautes. L'ús d'internet continua creixent i 8 de cada 10 ciutadans de la demarcació es connecten habitualment a la xarxa. L'Observatori d'Internet de la Diputació constata també que es dispara l'ús de dispositius mòbils entre els internautes. La demarcació de Tarragona compta amb un ús habitual d'internet superior a la mitjana catalana i espanyola. Així, el 81% de la població de les 10 comarques tarragonines es connecta regularment a la xarxa, un 4% més respecte a l'any passat. Ho constata l'Observatori d'Internet que anualment elabora la Diputació i que referma la tendència que s'ha vist en aquest estudi durant els 10 anys de la seva elaboració. Durant aquesta dècada, l'increment dels usuaris d'internet a la demarcació és del 40%, constatant també en els darrers anys un increment de més del 50% de les persones que utilitzen la xarxa per adquirir diversos productes. Unes dades positives de Tarragona respecte a la resta de l'Estat que des de la Diputació atribueixen a la bona feina feta amb la implantació d'eines com Tinet. I ens agrada dir que és perquè Tinet l'any 95 va néixer i hi ha una cultura, hi ha una cultura d'internet a la demarcació que no existia en altres llocs. Quan aquí ja teníem internet no n'hi havia enlloc més. A l'estat espanyol vam ser els primers. L'estudi també referma l'aposta dels consumidors d'internet pels smartphones, que han superat per primera vegada el 50% dels telèfons mòbils que s'utilitzen. També les tablets, que han crescut un 16% respecte a l'any passat. El que s'estanca és el creixement d'ordinadors a les llars. De cara al futur, els responsables del projecte creuen que la televisió serà la plataforma principal d'accés a internet.